m'avorten. Cada que m'he despertat fa com 30 minuts, no més o menys, però bueno, no passa res. Avui, gent, és un capítol agridulce. I és agridulce perquè anem a buscar les peces de ceràmica a l'estudi on portem 2 mesos estudiant ceràmica. Ja s'acaba, gent, estem a 31 de gener i calculando que el 31 de febrer estarem a Barcelona ja. Em queden només 3 classes per acabar el curs, així que avui ja començo a fer retirada. Vaig agafar unes quantes peces i aprofito i així les ensenyo per YouTube, que mai he ensenyat res per YouTube. Així que bueno, estem a Bangkok, estem molt a prop de Sukhumvit Road. Gent, no sé on estic, vull dir, jo quan em perdo tinc sort que tinc el grab, perquè si no no sabria dir la direcció de casa meva. No sé, és molt difícil gravar aquí. És a dir, literalment m'he hagut de moure perquè si no m'atropellava els peus. Llavors, el que farem el vídeo d'avui, ara que m'estic despertant una miqueta amb aquests 33 graus que tinc a les 9:15 del matí, és agafar el tren, com sempre, per arribar a Ceràmica, anirem a esmorzar i a fer una miqueta de matí. Ja sabeu que m'agraden els matins lents, fer una mica de journaling, llegir una miqueta, dibuixar una miqueta, també jugar una miqueta a Pokémon, why not? I quan ja estiguem com supersatisfets del nostre matí, que ha sigut només per nosaltres, anirem a buscar les peces de ceràmica, tornarem aquí i les ensenyarem. Així que vamos a ello. Todo conmigo, pito lito. Estic a un barri molt guai, Això és el centre de Bangkok i sembla que estigui com a una isla perdida. Bueno, tampoc tant, no? Però mireu, és superverd, supercontaminat. M'encanta. Vaig tenir el cabell fa com un mes, potser menys i tot, i ja està llarguíssim una altra vegada, però bueno, sigue siendo fachera, està mullat ara. He intentat dir que volia ensenyar-vos com és el sistema com per agafar i per pagar els tíquets de metro. Però no me'n recordava que estic a la ciutat més contaminada del món i el metro és gratis. En sèrio, realment és molt fort, tot això. Està contaminadíssim. Vull dir, mira, són les 10 del matí, i el sol no s'afiltra. És que ens queden 28 dies comptats aquí, tampoc ens apartarem i farem res. Bueno, no sé el que anava a dir, però bueno, en total era per fer això. Com si la contaminació no existís, hem arribat a Sant Rong amb la línia verda i ara ens canviem a la línia groga que arriba a fora de Bangkok, és a dir, no sé si serà gratuïta, però bueno, ara ho veurem. Ui! Mireu com van repartint tíquets per qualsevol lloc, que fort. Però fa una setmana que és la ciutat més contaminada del món i que estan fent això dels tíquets, en teoria, l'únic que jo vaig amb grapa a tot arreu perquè la libertad que se siente yendo detrás de la moto de un desconocido sin casco no té preu. Una feinada només per anar a ceràmica, Sí, nos l'han dado gratis. No l'he gravat perquè m'estaven chequeando la mochila, però bueno, aquí la tenemos. Estic guapo o no? Perquè a mi hi ha vegades que si no estic super guapo no m'agrada gravar-me, perquè clar, aquests vídeos els faig per guardar-los per mi, per després veure'ls i oh, mira què m'ho estava passant, o mira com estava aquí, o mira el que sigui. Llavors, si me veo feo, no tiene sentido, porque guardar recuerdos feos como que no. Porto malalt 3 o 4 dies, així que si estic amb aquesta cara també és menys normal, no? M'estic preocupant una miqueta ara perquè realment està molt contaminat. L'Olive en 12 dies i no sé què podrem fer, vull dir, però no sé, estic bastant preocupat ara mateix. Quin fàstic! És com que notes que se t'enganxa la pell i tot, no? Vale, mireu per on estem passant. A mi ja sabeu que aquests tipus de paisatges, així com tot degradats, amb aigües estancades, així, amb bessures per aquí, m'encanten. Però la gràcia és que ara us ensenyaré el lloc on vaig esmorzar, que no pega para nada. Això és Guayito, gent sense casco, pol·lució al final. Al mig de tot aquest bullicio i de tot això que no s'entén, hi ha aquest lloc que sembla tret de Hobbiton. Espereu, que vaig comparar aquí. Mireu que maco és. Espereu a la porta. Oh! Allà.
S'ha de dir... Aquest lloc mereix un rating, però no serà avui. He pagat 7,20 €, el que són 250 bahts. Què us sembla? Perquè jo acabo de fer la conversió ara i m'ha semblat una miqueta car, la veritat. És molt difícil amb els auriculars. No gravarem res, quasi trenco este frasquito. Quite difficult. Vale, estic aquí, tinc moltes més peces de les que pensava per emportar-me. Vull dir, no sé si podrem portar-me-les totes, però la intenció és la majoria avui. Aquest és el meu stack de peces. Aquestes dues són de dragones superxules. Espera, on està el drac? Uau, xulita! I aquí lo tenemos. Mireu tot el que tinc. Aquestes són ja recient horneades. Les floretes aquestes no han quedat super bé, però no està mal, o sigui, no em desagrada com ha quedat, No sé si sabíeu que el fang té memòria. Per això està tan... Però sí, xicos. Si el deformes després, encara que li fiquis la forma que li toca, quan se'n vagi al forn, se vuelve a deformar, És extraño esto. Vale, tot això és el que m'encantaria portar-me avui, però clar, vull dir, són moltes peces. D'aquestes peces, a més, les que m'agraden són aquestes i aquestes dues. Vull dir, tot l'altre està bastant així encara, Hem de recordar perquè encara estic aprenent, vale? Amb això de la ceràmica no fa ni un any que estic fent ceràmica, vull dir, not bad. I a més és que ara començar a fer coses veritablement xules i ben fetes. Mireu aquest bol que maco. Gent, no sé com funciona aquesta màquina. Sembla mentira i encara no ha acabat, Se m'ha anat una mica la pinça perquè és que no cap res més, no sé si ho podré tancar, Com pesa! No us imagineu el que pesa aquesta motxilla. Bueno, ara no pesa tant, però ara sortir a la intempèrie amb 33 graus de temperatura, doncs com que pesa un poco. Deixem totes aquestes peces pel pròxim dia que vinguem a ceràmica, tinc moltes ganes, de debò. N'han de sortir mínim que recordi com 4 del forn, vull dir, estamos potentitos, Vale, babús, ja estem al dia següent. Jo ahir vaig arribar a casa, vaig desembolicar algunes quantes peces, les vaig fer com tocava, algunes que sí que estaven ben embolicades directament ni les vaig desembolicar. A tot això tampoc li vull donar molta importància a la ceràmica que estic fent aquí, perquè jo pensava que tenia literalment 4 mesos de curs i no, tenia 2 si arriba. Llavors, pues, en mi plan i en mi cabeza que volia utilitzar el primer mes per practicar, el segon per no sé què i el tercer al quart com per començar com una col·lecció guai i dir, mira, aquesta col·lecció la vaig fer a Bangkok, doncs això no ho he pogut fer. I ara us ensenyaré 2 peces per explicar-vos que la ceràmica té memòria. Llavors, si algun ceramista et diu que la ceràmica té memòria, és això, és com... No sé, és a dir, a mi em sembla molt fort, a vosaltres. Aquest bol que està traumat, pel que es veu, que va en conjunt amb aquest platet. Podeu veure que va en conjunt, evidentment, perquè tots tenen les floretes, el mateix esmalt per aquí i el mateix esmalt per aquí. També, sempre que dic jo que estic com aprenent, tio, és per això, perquè aquest esmalt potser m'hagués agradat més ficar-lo aquí i aquest aquí, perquè és una miqueta més netet i si estàs menjant, jo crec que prefereixes veure un color més llis que tot això com supermoteado. Però bueno, poquet a poquet, gent, anem aprenent. Realment no fa ni un any que estem fent ceràmica i ja comencem a treure coses mitjanament xules. Aquestes peces a mi m'agraden, sincerament, tenen història. Juntes també, crec que es veuen superguai. I pues hasta aquí les peces que voy a enseñar hoy, chicos.
Deixem aquí el vídeo d'avui, Popus, perquè què està passant aquí? Avui està com... Esta casa com super revuelta, està passant un munt de gent cada 2x3 per davant, per darrere, i jo sóc molt vergonyós i ja no puedo más. He intentat gravar aquest vídeo com 400.000 vegades fins al punt que he dit, mira, ja està, ja no el gravo. Però he sentit com que la gent com que s'estava com dispersant i he dit, va, no, sí, ho vaig a gravar. I ara, tipo, ho estic dissimulant moltíssim, però a lo que seria com aquella direcció hi ha com literalment 4 persones que m'estan mirant mentre estic fent el vídeo. Llavors, clar, estic una mica com... darme like, suscribiros y comentar cuál es la pieza cerámica que os ha gustado más. ¡Gracias! No me lo creo.